Em vaig fer famosa de la nit al dia per ser la primera dona en creuar l'Atlàntic volant, però jo només era una passatgera, un sac de patates, el mateix. I en aquest moment vaig decidir que mai més seria així, que mai més seria una passatgera en res de la meva vida, que jo sempre seria la protagonista. I 4 anys després vaig aconseguir creuar l'Atlàntic pilotant jo l'avió. Sí. El meu últim vol no va acabar igual de bé. Però això no és important. Quan tens un propòsit sempre hi haurà riscos, però si val la pena no deixis que et parin. Fes-ho. Un único acto de amabilidad echa raíces en todas direcciones, y las raíces brotan y forman árboles nuevos. Lo mejor que la amabilidad hace por los demás es que también nos hace más amables. Amelia Earhart. Pot semblar que vaig ser la primera dona en volar, però només als Estats Units ja hi havia 15 dones amb llicència per volar. El meu primer avió era tan però tan groc que el vaig batejar el Canari. Rampes armades i cross-check ok, les sortides d'emergència estan aquí, aquí i aquí. Gràcies per volar, American Airlines. Volaré, oh, fly me to the moon.